Sant Jordi confinat. Hi havia una vegada un poble molt tranquil que li deien Sencelles. Allà la gent era molt feliç. Passejava pel carrers, anava a comprar al mercat, els nins i nines jugaven al parc. Però un dia va arribar un drac enorme i es va quedar a viure a un dels seus teleats. Aquell drac s'ho menjava tot, verdures, fruites, animals, i quan ja no hi havia res més, va pensar que ara començarien les persones. El poble estava molt disgustat. Ningú volia anar a veure el drac i van decidir fer un sorteig. Però va passar el que ningú mai s'esperava. Passaren els dies i ningú hi anava. El drac, cansat d'esperar, va decidir anar al poble. Quan va arribar, no va trobar ningú. Els carrers eren buits. No s'ho podia creure. Què haurà passat? Així va decidir partir a altres llocs. Va viatjar per tot el món. Va anar a Roma, París, Nova York, per tot, i no va trobar ningú. Estava ben espantat, no sabia què passava. Tenia tanta gana que va decidir baixar i menjar herba. I quina sorpresa quan la va trobar boníssima! Va dir que mai més tornaria a menjar carn i va decidir que tornaria a Sencelles, que almenys allà tenia una casa. Però a Sencelles hi vivia un jovenet ben eixerit, li deien Sant Jordi. Ell, des que estava confinat, no es perdia i veure notícies. I estava ben assabentat de tot. Sabia on era el drac i què menjava. Va decidir escriure el batle perquè havia tingut una brillant idea. A partir d'aquell dia, el drac ajudava tots els sencellers i sencelleres. Com que no podien sortir de casa, ell feia encàrrecs i amb aquella bocota agafava aigua i feia tots els carrers nets. I a les 8, com que sabia que sortien a aplaudir, ell arribava ben content i començava a fer acrobàcies. Tots els nins i nines eren feliços i ell encara més. La regidora de festes, quan va veure tot allò, va decidir que cada any celebrarien Sant Jordi. Aquell jovenet havia ajudat a Sencelles. I quan es va acabar el confinament, es va fer una gran festa on el drac estava ben convidat. Només havies de dur a una rosa, a un llibre, i conte contat, conte acabat. I si no és mentida, serà veritat.